pros i contres a la independència econòmica de Catalunya. Si Catalunya fos un país independent, podria tirar endavant econòmicament. El primer pro, Tian, és evident. El primer pro és molt evident, perquè fa tant de temps que parlem del dèficit fiscal de Catalunya, que ara veurem una altra vegada les xifres, que aquest sembla claríssim. És a dir, que Catalunya deixaria de tenir aquest dèficit fiscal i, per tant, serien uns ingressos que tindria la Generalitat. Les xifres són aquestes que ara veurem. Hem agafat només les dels últims 4 anys, que hi ha dades, però això des de l'inici de la democràcia que és així. L'any 2006 són aquests 14.000 milions que van marxar i no van tornar, el 2007 ja ho veieu, 15.000, el 2008 17.000 i el 2009 16.000 milions d'euros que vam pagar els catalans en impostos i que no van tornar aquí. 16.000 milions que vam pagar de més, perquè d'impostos es paga molt més. És un 8% del PIB català que drena el govern de Madrid des de fa 30 anys i que no tornen a Catalunya. Per tant, tot això cada any ja ho tindríem. Això és un pro claríssim. Sí, jo més que posar-ho, o a més de posar-ho com a percentatge del PIB, perquè no s'entén, no? Què vol dir el 8% del PIB? Què és això, no? Jo ho posaria com a percentatge dels impostos que paguen els catalans. És a dir, els catalans paguem, quan anem a la botiga, comprem coses, paguem IVA, quan treballem i guanyem diners, doncs paguem l'IRPF, paguem impostos de benzina. Tot això se'n va tot cap a Madrid. Aleshores, a Madrid, per llei o per l'Estatut i pels acords de finançament, doncs una part torna cap aquí automàticament, el 50% de l'IRPF, el 50%, etc. I aleshores una altra part fan el que volen. Una d'aquesta part, una part del que volen també torna cap aquí. També fan carreteres, fan algunes coses, però el que és important és assenyalar que el 40% del que paguem, no el 8% del PIB, no, el 40% del que paguem, 40% cada vegada que algú de vosaltres paga un euro, 40 cèntims desapareixen. I, per tant, diguem, si en lloc de tenir aquest procés que tenim ara, que és tot se'n va cap a Madrid i una part Madrid la torna, òbviament, si Catalunya fos un estat, doncs el 100% aniria a parar a la Generalitat. I, per tant, els ingressos de la Generalitat, diguem, augmentarien en un 40%. El que, diguem, en termes de magnituds, veieu que són 16.000, 15.000... Per fer-vos una mica la idea, recordeu que el rescat que Catalunya ha demanat a Madrid, la dimensió, la mida del rescat, són 5.000 milions. És a dir, només que una tercera part d'aquests diners que han desaparegut no hagués desaparegut, ja no s'hauria de demanar rescat. Veieu les magnituds, 16.000 milions. El rescat de Catalunya són 5.000 milions. Les retallades famoses, recordeu el Mas Colell dient s'han de retallar 2.000 milions, retallar la sanitat 2.000 milions, 3.000 milions. Estem parlant de magnituds enormes comparades amb les nostres butxaques, 3.000 milions d'euros, són molts euros, però fixeu-vos que són magnituds petites comparat amb els diners que desapareixen. I en aquest sentit, l'aspecte més positiu, directe que hi hauria és que aquesta desaparició a través d'aquest concepte eteri que és la solidaritat, doncs desapareixeria, perquè, diguem, tot això ho fem perquè som solidaris, però clar, 16.000 milions són molts milions. Suposo que amb 3.000 milions ja seríem solidaris, o no seríem solidaris. 5.000 milions ja seríem solidaris. 10.000 milions ja seríem solidaris. Doncs no, 16.000 milions. Per tant, estem parlant d'una magnitud grossa. Per tant, aquest seria un pro, i un contra podria ser... Bueno, bàsicament és un contra. Si tens un estat, has de fer-te càrrec de totes les despeses. Per tant, Catalunya tindria més despeses. Exactament. La contrapartida és que d'aquests 16.000 milions no tots serien diners que podríem tenir a disposició de fer coses que volem, perquè una part d'aquests diners aniria a pagar les estructures de l'Estat, que ara se'n van a Madrid perquè ho fan a Madrid, no? Per exemple, alguns ministeris que encara estan a Madrid, per exemple, Defensa, per exemple, el salari del rei. Si tinguéssim un rei català, doncs haurien de pagar el salari del rei català. Si el tinguéssim, però en principi no el tindrem, no? Bueno, tenim un president de la República, no sé què tindrem, però el que ara fa Espanya, doncs hauria de fer... Sistema judicial, per exemple. Sistema judicial, també hauríem de posar ambaixades,
i per tant no serien aquests 16.000 milions, no serien 16.000 milions que podrien fer servir per la sanitat o per l'educació, sinó que serien 16.000 milions menys totes les despeses que correspon tenir un estat, que no són poques, i aquest seria la contrapartida. Tens més ingressos perquè no se'n van a Madrid, però també tens més despeses perquè no has de gastar el que ara gasta Madrid. I llavors